pla general que se va aprovar un dia l'any 86 i resulta que era absolutament, és absolutament necessari per a desenvolupar este poble. Quina era la inversió pública que havien aconseguit d'altres administracions? Perquè hi ha moltes coses que des de les arques municipals no se poden aconseguir i lògicament hem d'acudir a altres administracions. On estava el sòl industrial que permetera el desenvolupament de les nostres empreses? On estaven les vivendes de protecció oficial generades amb sòl públic? És a dir, eren preguntes que ens plantejaven i eren preguntes que avui els ciutadans de Benicarló comencen a veure que alguna cosa s'està movent. És a dir, que 2 anys no són temps suficient, però sí que ha permès que la ciutadania de Benicarló vagi veient com hi ha molts temes, hi ha molts aspectes que estan movent-se clarament, que estan iniciant-se o en alguns casos estan acabats. És a dir, hem iniciat un treball d'urbanització de carrers, hem iniciat l'apertura al mar, estem generant sòl residencial i sòl industrial en la mesura de lo possible, estem millorant la qualitat de vida dels ciutadans en base al mobiliari urbà, a l'enllumenat de molts carrers, en la protecció del medi ambient, mantenint i realitzant convenis en empreses per tal d'ajustar el tema del medi ambient. Però jo crec que això que hem fet, que en aquest moment hem necessàriament d'explicar als benicarlandos perquè moltes d'aquestes coses no se veuen, jo crec que això és simplement el principi. És a dir, esta és la punta de llança que aquest equip ha generat a l'Ajuntament de Benicarló i de cara al poble de Benicarló. Però estic convençut que anem a llançar altres propostes i anem a materialitzar-les en el suport de tota la gent, perquè necessàriament Benicarló, que és una ciutat associativa, una ciutat que té una riquesa i una vida social important, necessita, i així anem a fer-ho veritat, un centre cívic per tal que l'associació musical Ciutat de Benicarló se desenvolupi, per tal que tinguéssim un casal jove, per tal que els joves puguen materialitzar propostes d'oci